estil El-Wow Blogs. Com ser un influencer? Què és un influencer? Segons la Google, diu un influencer és una persona que compta amb certa credibilitat sobre un tema concret i per la seva presència i influència en xarxes socials pot arribar a convertir-se en un prescriptor interessant per a una marca. Segons Google, és això. Segons jo, és una persona des de fora, no car de res, és una maga, o sigui, viu del cuento, però des de dins tenen molta feina. Marques per aquí, que marques per allà, fotos per aquí, que fotos per allà, que festes per aquí, que festes per allà. I són bastant famosos, últimament. Com ser un influencer? Primer de tot, necessitem xarxa social. No, d'aquestes no. Una xarxa social. Amb això faràs BUM! I atraparàs a qui vulguis atrapar. Et seguiran i faran tot el que tu vulguis. Parlem en sèrio. Una escopeta. Necessitem xarxes socials, com Twitter, Instagram, YouTube. És important tenir les tres, però sobretot avui parlarem d'Instagram. Molta gent viu d'això. Com triomfar a Instagram. El més important és tenir les fotos supercatxuguais. Una platgeta allà, caminant per allà, o caçant vaques, buscant bolets, coses normals que fa gent de ciutat. A més, que no us ho he dit, jo us ensenyaré a fer la selfie perfecta. Són 4 passos. 1. El primer és l'angle. Depèn de l'angle que ho facis, tindràs més papada o menys. Has de trobar el teu punt. Quan has trobat el teu angle, has de posar una mirada intensa, d'aquella que mires el mòbil i veuràs a través de tan intensa que és. Després has de trobar el fons. Per exemple, aquí hi ha massa CDs. Aquí hi ha un llençol penjat a la paret que no sé què hi fa. Allà hi ha un radiador. I quan tens l'angle i el fons, has d'anar pels efectes. Aquest no, aquest tampoc, aquest tampoc, aquest tampoc, aquest sí. Quan tenim la foto feta, l'editem. O sigui, ulls grans, boca petita, cara xupada... I queda així. La pengem a Instagram. Comencem a posar molts hashtags. Aladei, joder, puta vida tete, bla bla, el wow, bla bla. Segrestes a gent perquè et posi me gusta. I així és com s'aconsegueixen els me gustes, guapos. Ens falten seguidors també. Com aconsegueixes seguidors? Vas a www.amazon.es i pots comprar seguidors. Te'ls envien a casa en menys de 24 hores. Un cop tens Instagram, penjada la foto, seguidors, me gustes, doncs t'has de fer amic a la gent famosa. Has d'anar a les seves festes, als seus events, als seus markets, a les seves raves, als seus botellons. T'influenciarà i et farà pum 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 créixer la teva fama. Si segueixes aquests passos, arribaràs a ser una gran influencer. Si tens qualsevol dubte, consulti amb el seu farmacèutic. Espero que us serveixin els meus consells. I fins aquí, com ser un influencer. I fins allà, a vídeo d'avui. Hola! No he vist que el estat a la 080 Fashion Week. I wanna be